als seus peus perquè així que hagin entrat a l'última colla puguin ja començar el seu castell. En referim als castellers de Barcelona, als castellers del Poble Sec i als castellers de la Sagrada Família. Donem però la benvinguda a la darrera colla que entrarà avui per actuar a la Diada Castellera de Santa Eulàlia. Benvinguts als castellers de la Vila de Gràcia. I bé, amb aquesta entrada dels castellers de la Vila de Gràcia,